Ah, sí, lo que yo te fui. Ui, el teu cap, I ara Lari. t'he tirat per atrás. Què se suposa que han de fer, Una voltereta. Ah, vale, ja sé què és això. Però això no ha de... Tu puta Marga. Espera, sí, a lo mejor al revés. Ara ho diu, Però al revés li pegaria Sí, un claro. sopant, no? Claro, pegant en sa cara en terra, més d'un so cap per darrere. No, li poses cap a davant el peu. El meu xiste. El 69. Ah, sí, sí. Porque tú pones el 69 en su programa de precio justo. El que si te pasas un parto me dices que merda. Com has estat tan ràpid que no m'he donat compte com ho veig? Jo te ve damunt, te ve damunt. Tu sabeu.